No, una mierda! No, jo no m'afeito. Bloc a la Fórmula 1 és que aquest cap de setmana és el primer Gran Premi de la història de Barcelona-Catalunya, encara que alguns haters em diguessin que és el Gran Premi d'Espanya. El Gran Premi d'Espanya és el que es fa al polígon d'IFEMA a Madrid. I us explicaré una mica aquest cap de setmana com es viu el Gran Premi. Primer de tot, he d'anar a buscar el passe anual que tinc jo, o sigui, això no és contingut patrocinat, sinó que jo pago el meu seient religiosament, o sigui, ho sapigueu i que quedi molt clar. Ah, tens tu els has agafat tu? Hòstia, sort que en tinc, perquè jo no els havia agafat. Els has agafat els dos? Hòstia, que guai. Un és el meu, l'altre és el del Sucre, que avui no ha vingut perquè el teu ha decidit preferir la festa major de Santpedor, cadascú, prioritats, però m'ha deixat les seves banderes de Ferrari, cosa que està realment molt bé. A més, aquest cap de setmana estarem fent una missió secundària i és que estem anant al Cabró Rock, és a dir, ara és dissabte, però és que ahir ja vam anar al Cabró Rock. Us deixo per aquí algunes imatges. Amb una estratègia perfectament filada vaig anar al Cabró Rock a les 3, a la que es va acabar Ocas Grasses, pirar volant, i avui doncs estic arribant molt més tard del que habitualment vinc al circuit. Jo normalment acostumo a estar a primera hora, i avui, per exemple, m'he perdut ja la F3 Sprint, però bueno, coses que un ha de sacrificar per poder fer-ho tot. Con Leona 1.7, solo mini Una de les coses més preuades aquí al circuit de Barcelona-Catalunya és l'ombra, i és que, mireu, mira, gira't. Ja, sota les grades, tothom aprofita el temps entre sessions per pillar ombra, i és un dels grans avantatges, diria jo, de pillar grades respecte de Pelús, que Pelús estàs tota l'estona, aviam si pots fer zoom allà, estàs tota la zona, diguem, tota l'estona allà sota el sol, mira, fes més, a saco, mira, clar, estàs tota l'estona allà al sol, llavors hi ha molt poques zones d'ombra de Pelús i llavors de seguida pilles una insolació de caldeu, o sigui, pilles unes solanes espectaculars, i en canvi aquí, entre sessions, pots estar aquí sota, t'estires una mica, et relaxes. Jo, per exemple, a més, el pàrquing està just aquí darrere, llavors triguem exactament res a tenir aigua fresca o begudes fresques al cotxe amb una nevareta, llavors a mi és una cosa que m'agrada molt de ser soci, de tenir tribuna, de les coses que m'agraden. He anat molts anys a Pelús i la veritat és que jo us recomano que si sou assidus us agrada molt, l'experiència és molt diferent, a més tens la teva zona aquí amb els teus lavabos i per tant doncs acostuma a ser una mica una experiència menys traumàtica, la de buscar un lavabo, que acostuma a haver-hi moltes cues, i llavors a mi, no sé, a mi m'agrada, la veritat, això de la tribuna. Us ho recomano, és així una recomanació personal. Sempre igual. Va passar una cosa, i és que els vídeos que explicava que estava tornant cap al Cabró Rock, estic arribant al Cabró Rock, mireu, he aparcat aquí, he aparcat allà, no va entrar el so. Ah, sí, el vídeo explicava que la Gossa Sorda és un dels meus grups de l'adolescència, que l'escoltava, això, quan tenia 16-17 anys. És un dels grups de la meva adolescència. Diumenge de curses em vaig llevar a les 5:40 per anar cap al circuit de Barcelona-Catalunya amb una son descomunal anar a buscar el meu amic Sucre. Vam arribar molt d'hora, cap a les 7 del matí estàvem al pàrquing, i perquè a les 8:45 començava la primera cursa. Quina son! Bueno, però encara al no feia calor, perquè anant al tano que ens va caure...
Escolta, Norman, què estàs mirant? De son gratis! Merci! Hosti, hi ha hagut bandera groga, Sebastian Montoya from Premier Racing. Attractive value. Estem ja que s'ha acabat la F3, la F2, després de dies durs, mesclant el Cabró Rock i la Fórmula 1, i tu, Sugra, fes-te major de Estamos Santpedor. en Paló y ahora aquí no se lo puedo pasar por acá. No tens veu. una piqueta de boca. Gonzalo Serrano. Digues alguna cosa, Gonzalo Serrano. Si parpadean, se lo van a perder. Estem anant ara, sortim un rato i tal, perquè està caient un tant descomunal. És com el cotxe tenim beguda fresca, està molt bé, i és un dels grans secrets que tenim aquí. Explicaràs a un altre vídeo. I una altra cosa, què opines de treure's la samarreta quan fa molta calor? Crec que és absurd. No ajuda gaire, No ajuda gaire, la veritat. No et treu gaire calor i fa que et cremis més. Exacte. Com a expert en cremacions, Com a expert en cremacions no ho recomano. no ho recomano. Així ens queda. Va, moltes hores queden fins a la Fórmula 1 per aquesta norma absurda que el Sugra ha explicat 1000 vegades, de que han de passar no sé quantes mil hores 2 hores entre una sessió i una cursa de Fórmula 1. Per què? Bueno, perquè patates. Perquè Liberty, no? Sí. No, però ja ve d'abans, això. Doncs estem en aquest túnel que està fresquet, anant cap al pàrquing. Diré que sense estar millor. Absolutament, hi ha gent que ho està aprofitant aquí darrere. Adéu! Mira els pilots, adéu! Ara fondo, Una senyera, Queden 10 minuts per la cursa. Mireu, aquesta és la nostra tribuna. Però estem? Per allà dalt. Ah, no, per allà. Som-hi. Hamilton te tienes que afeitar el bigote. Joder, no, una mierda. ¿Has hecho Hamilton? No, yo no me afeito. Sí. Es mi seña, tío. ¿Vas a cumplir o no? No. Tienes que decirlo en tu programa. Lo estoy grabando, Como gane Hamilton te tienes que afeitar el bigote. No, Agradecerá a tu novia en la humanidad. no. Si gana Alonso sí que lo hago. Si gana Alonso sí que lo hago. Vale. Ja, Ferrari tope. Hosti, aquí hi ha anys d'experiència, Sugra? I ja... Xiringuito. L'enganxina, que se'ns ha descolorit. Tenim aquests dos seients, nosaltres. I aquest pues, es va descolorir pel que sí. Bueno, aquí estem, queden 10 minuts, Sugra, per començar el Gran Premi. Alguna... Digues alguna cosa. Avui Hamilton primer la teu És a dir, a la primera curva. Allà. i després passis a la Mercedes de ritme. No! Agafada històrica. Bueno, per cert, Sugra, que hem llegit que Alonso l'any, que està allà baix de tot, molts problemes amb la valla, Hem llegit Però no ho sabem, hi havia una valla, en teoria, per Que ja no hi delimitar és. el recinte i avui ja no hi era. Ja no hi és. Llavors això genera doncs, que tothom de la Perosa hagi anat a aquella zona. Vení para acá, tú. Que te surgió la foto, tío. Pues foto t'agrada, foto t'agrada. Mira. Molts aplaudiments a Verstappen. Antonelli, ojo, o Norris. I... Ho farà, 14 segons de Russell, tu. Està fet. Què estàs dient, Està fet això, està fet això. Ja està, ja està. Va! Apreta! Ai.
Hòstia, és la primera victòria de Ferrari que vivim, Ja tocava, collons! Ja tocava! Itàlia! Pues us ho trobarem a la sortida! Bé, doncs amb aquesta victòria de Hamilton, la primera que visc a la història aquí al circuit, i crec que la primera també, bueno, perquè... Bueno, a Le Mans va guanyar Ferrari, tècnicament, no, Sucre, però era un equip satèl·lit, és igual. A la Fórmula 1, i és la primera de Hamilton en Ferrari. Li retalla 25 a Antonelli. Serà el principi d'una remuntada històrica? Jo què sé, tio, això us ho deixo a vosaltres als comentaris. Espero que us hagi agradat aquest vlog. He intentat mostrar-vos una mica com és un dia i un cap de setmana aquí al circuit. Jo, si tot va bé l'any que ve, no ho sé si renovaré, perquè dependrà, òbviament, dels preus i tot plegat. El que sí que sé segur, l'any que ve aniré als 24 hores de Le Mans una altra vegada. Però vaja, la Fórmula 1, que està clar, és que no torna aquí fins d'aquí 2 anys, així que vagi bé i fins la propera. Ens veiem. Apa, adeu!